Serra de les Torretes. Sortirem del carrer Mur de Martorell, just sota el pont que creua l'autopista. El camí fa força pujada, ens ho prendrem amb calma. Trigarem uns 45 minuts en arribar. La Torre de Griminella, també anomenada Torre Petita, és d'origen romà. La torre és de planta quadrada i està construïda mitjançant la tècnica d'opus quadratum de manera molt bàsica. La Torre del Clos és d'origen romà, encara que el 1874 es va reconstruir amb motiu de la Tercera Guerra Carlina. Al costat de la porta d'entrada hi ha una garita per defensar-la. En tot el perímetre de la torre s'obren dues fileres d'espitlleres. La torre és de planta rectangular de formes massisses. A l'edat mitjana les torres formaven part del grup de fortificacions de frontera de la Marca Hispànica. Les dues torres dominaven el congost i tenien la tasca de vigilar el pas de la Via Augusta pel Pont del Diable de Martorell.